El febrer de 1939, el govern de la Generalitat va abandonar Catalunya camí de l'exili. Els consellers duien amb ells el cor del president Macià. Si voleu conèixer el pas per on van creuar Companys, Azaña i el Lehendakari Aguirre, podeu fer un recorregut de 3 quilòmetres des de la Vajol fins a les Illes, a la Catalunya Nord. A les Illes, per cert, podreu dinar a l'hostal dels Trabucaires on, segons la llegenda, Companys va deixar deure una truita perquè no tenia ni un duro.